Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Els amics de Sant Antoni estan de celebració. 375 anys de la Festa dels Tres Tombs. A la plaça de la Vila s'ha fet l'encesa de xas amb la col·laboració dels Diables de Martorell i una ballada de sardanes amb la Cobla de Cornellà. Pere Abel, expresident de l'entitat Amics de Sant Antoni Abat, des del 1996 fins al 2008 ha sigut l'encarregat de fer el pregó. Un pregó dedicat a promocionar l'entitat. Aquest nou local podria ser un punt de trobada per totes les persones que durant uns dies al mes o a la setmana trobessin temps de reparar, pintar i ordenar tot el material. I a la vegada començar a fer escola per a petits i grans per aprendre a enganxar un animal i portar un carro. A més de recordar antics companys. Del Ramon Rosell, del Josep Anton Mas, també dels mestres i veterans Salvador Ripoll i Joan Tomàs, del Vicenç Termes, del Joan Valls, també del meu amic Lluís Gómez, un autèntic enamorat dels Tres Tombs. I donar les gràcies a l'alcalde Xavier Fonollosa en l'època de regidor per les millores i el nou espai a la plaça Maria Canela. Que el nostre actual alcalde Xavier Fonollosa, aleshores regidor, hi va tenir molt a veure amb aquesta sessió. Moltes gràcies, senyor alcalde. El regidor de Cultura, Andreu González, ha volgut agrair la tasca realitzada per l'entitat i ha animat a fer nous socis. Des de l'Ajuntament estem encantats de donar suport a aquesta entitat, de la qual, per exemple, jo mateix sóc soci, i si aquí hi ha algú que encara no ho és, el convido a fer-se'n soci. Així que, moltíssimes gràcies. També s'ha fet el canvi de banderes entre la colla de Capgrossos de Martorell i els amics de Sant Antoni Abat. I s'ha arribat a la cloenda d'avui amb un repartiment de tasses de brou a tots els assistents.